Bona nit, Diània. Estem en Fageca, als peus de la Serrella, on Just Cellers va començar aquesta nit la desena gira d'estiu, gira diànica d'estiu, no? O gira literària d'estiu, o bueno, 10 anys, no? Ja recorrent els pobles de Diània, 10 anys presentant llibres de relacionats amb Diània, relacionats amb el Ràquel Blau. I bueno, que nosaltres vam començar també seguint a tu des del primer moment en la Torre d'Almudaina, bueno, i a més jo és que m'ha anat a Gorga, també recordo que m'ha anat en Andreu Valor. Bueno, com va ser la idea o com va nàixer això de fer una gira d'estiu like a Rolling Stone per Diània, si mos ho pot explicar un poc? Bueno, això és un poc que surt per la necessitat, no? d'anar a tots els pobles. Quan uno fa llibres per a tots, no sols per a la gent de la ciutat. Als pobles convé anar més en estiu perquè estan més plens de vida. La gent que viu en la ciutat o que s'ha anat del poble solen vindre en estiu, així amb els fills, i, bueno, i els pobles tenen més vida, no? I bueno, no és mala idea el fer una gira d'estiu pels pobles, és cansat, has d'anar a molts pobles, vaig a una quarantena de pobles quasi tots els anys, quasi tots els estius, es fa pesaet perquè fa caloreta, has de muntar i desmuntar moltes voltes, però bueno, és satisfactori, no? I després quedar-te, molts pobles fan un sopar de germanors després, i quedar-te parlant amb la gent, i això és molt reconfortant. I bueno, sabem que aprofites també, no?, per fer altres coses, per recollir material, no?, per llibres, per... Bueno, bueno, a part dels llibres de Diània, tens algun llibre més per de camí? O... Bueno, ara tinc en impremta un llibre sobre la Marina en caiac, la Marina en caiac, que es titula, és un llibre molt xulo, el primer llibre de viatges que he fet, i no serà l'últim. I el 15 de setembre l'estrenem als peus del castell de Moraira, una velada cultural a vora mar, i estic també treballant en dos llibres fotogràfics sobre Diània, un sobre els castells i l'altre sobre els pobles. Bueno, i contamos un poquet com serà la gira d'aquest estiu, per si algú vol apuntar-se, aixina ràpidament... O... Pues bueno, la gira d'estiu serà com tots els estius, anar a un munt de pobles, en la meva web i en el meu Facebook tenen l'agenda, i res, i es tracta d'anar als pobles, contar el llibre que siga a la fresca, i després pues, fer un sopar de germanor o no. És fer cultura al carrer, i bé, i molta gent s'apunta. La veritat és que en la gira d'estiu... ve prou gent a les presentacions, sí. Bueno, i ara el que ens interessa, moatro, que és, bueno, 10 anys donem pa molt, no? 10 anys recorrent Diània, poblets, pues, segurament estarà farcit d'anècdotes, de moments que sempre es queden en el record. Jo, bueno, nosaltres personalment recordem també, a part de la gira d'estiu, aquells aniversaris, 800 aniversaris de la RAC, vam muntar la Foradà, moments així xulíssims com aquell Sussex paranormal o... Podria ser. La càmera. Mira, pot ser, que estigui gaudint. No tinc el cor. Això és que casualment està acabant-se la pila. Tot té una explicació, sí. Ja està. O, bueno, els poblets, els cantautors, en Vicenç Savall, com... Bueno, com en Andreu Valor també, no sé si mos pots fer així en algun moment clau, alguns moments clau o algo. Clar, guardo molts bons records de la primera gira que la vaig fer amb Vicent. Els dos primers estius van fer Vicent i jo van fer un mano a mano ahí per tots els pobles. Vicent Savall és un cantautor de primera, té un xorro de veu. Jo recordo que cantava sense micro i sense altaveu, el tio. Això poden fer molt poca gent, eh? I la gent s'alçava en peu a aplaudir les cançons que hi feia. Jo recordo aquests dos gires amb Vicent, aquests dos anys, tinc molt bons records d'ell, no? També eren els dos primers anys meus, la novetat, l'anar als pobles. Al principi va ser un poc complicat perquè ningú el coneixia,
Omplir l'agenda va ser difícil, ara ja és un poc més fàcil, tampoc és que sigui molt fàcil, però bueno, ja el coneix un poc més la gent. I bé, me recordo el primer dia en Almudaina, als peus de la Torre d'Almudaina, que van fer la primera presentació amb una sangria que van fer després i un soparer de germanor, amb Vicent Savall cantant-nos les seves cançons del disc de la RAC. I complint aquell pacte, es firmara el pou d'Alcalà. A la RAC era d'ací i amava el seu país. Cada serra, cada vall del seu país, cada fulla, cada gra. Tinc molt bons records també d'altres anys on he anat amb Andreu Valors, ha vingut a moltes presentacions també, amb Andreu tinc una amistat molt, molt estreta de fa ja molts anys. I no sé, recordo també el primer dia que vaig conèixer Andreu, que va ser en la Casa Rural Valor, en Penàguila, no s'havien vist mai. I aquest dia es vam estrenar els dos conjuntament, es van contratar per a Casa Rural Valor, ell per a fer una mena de concertet i jo per a fer una presentació. I casualitats de la vida, l'endemà es vam tornar a juntar en Biar, amb la mateixa història, i des d'ahir va néixer una bonica amistat que encara perdura i perdurarà, espera, per a tota la vida. Bé, són moltes anècdotes, imagina't, han sigut, va ser estar contant la tria, 380 i pico presentacions, soles en estiu, a la fresca, i clar, això dona per a molt, la veritat. Des de Gorga fins a Dénia d'Alcoi, cap a Vinaròs, i amb ganes de descobrir el principi. Algun poble que t'hagi passat alguna cosa un poc fora de lo comú, alguna cosa graciosa o alguna cosa així? Sí, mira, recordo en Pinet, per exemple, en la Vall d'Albaida, que vaig arribar al poble de Pinet i arribi allí i no vaig ningú a rebre'm, normalment pues, el regidor o l'alcalde no pillava el telèfon, i dic, ostres, no sé què passa així, no? Bueno, vaig entrar al poble, no vaig veure cap cartell ni res, allí no m'esperava ningú. I vaig anar a l'únic baret que n'era al poble, vaig preguntar, la dona em va dir que no sabia res de cap presentació i tal, i jo, pues, bueno, em va voler tan apurat que la dona va dir, no patisques, xico, digues, tu tens un cartell per a passar-me-lo per WhatsApp. I en qüestió de 20 minuts estava allò tot ple de gent, o sigui, en 20 minuts van fer la promoció de l'activitat i van passar de que me n'anava, clar, si ningú m'esperava allí, me n'anava a ser una presentació pues, normal com una altra, no? amb una vintena llarga de persones, no? va estar bé, i aquesta anècdota la tinc un poc ahí guardada perquè va ser la primera i l'única volta, no?, que m'ha passat, no?, d'anar a un poble i que ningú es faci càrrec de res i bueno, i què passarà això, no? Sí. Alguna més en algun poble? Alguna més en tinc, pues jo que sé, no sé ara què a dir-te, però no sé, bueno, presentacions, recordo una en una casa rural, la Casa Rural Taíno en Benilloba, que va entrar una persona que no estava beguda i mos va donar la presentació. Sí, es va posar violent i tot, i mos va esgarrar el llibre, en fi, va ser també una cosa digna de passar, però bueno, no li van fer molt de cas, no van voler fer-li molt de cas, però sí, mos va donar la presentació, perquè quan tens una persona interrompint-te constantment, de manera violenta, i al final ja no va més, va ser ja quan va agarrar el llibre que li l'havia assignat abans de la presentació i el vas agarrar allí davant. Bueno, però ja el dic, són anècdotes. La veritat és que els llibres han tingut molt bona rebuda en tots els llocs, i això són anècdotes, no?, d'una de cada 300, no? Jo pensava que potser pues, tindria, jo què sé, al parlar de Luis Larrac, d'enaltir-lo i en certa manera de rebaixar un poc els fums a Jaume I, pues, bueno, pensava que n'hi hauria un poc més de resistència, però la veritat és que la gent no ho entén, no? El contar la història des d'aquest punt de vista, pense que també és bo, no?, que la gent
veig la història des d'un altre punt de vista i penso que és una tasca que és interessant, no? Que després estaràs més d'acord o menys d'acord amb el que es diu, és possible, no? Però la gent ho digereix bé i després el llibre està agradat moltíssim. Porta ja 10 anys amb ell i està venent-se d'allò més bé encara. O sigui que... Bueno, i per acabar un poc, bueno, i recordar un poquet també que sabem que dins d'uns anys es farà un homenatge a la rap, per si vols contar-me alguna coseta per recordar, bueno, que han quedat uns anys, no? Però... 3 anys, en el 2026 es compliran 750 anys de la mort del Visir Larra, que hem fet d'armes a les portes del Coll, 5 de maig, i serà un dimarts, i bueno, i aquest any volem fer coses. Ens hem de coordinar, diverses associacions de les tres comarques diàniques, els instituts d'estudis, centres d'estudis també, i excursionistes, en fi, tot el teixit excursionista i cultural, no, i associatiu, per tal de, bueno, pues de conjuntament coordinar-nos per fer, pues, no sé, un cicle de conferències, de visites guiades als castells, en fi, per fer recitals poètics o musicals, no? En fi, es poden fer moltes coses, no? I bueno, d'ací allà tractarem de posar en marxa moltes coses. De moment hem engegat i ens hem posat ja en contacte amb la Comissió Filatèlica de l'Estat per a sol·licitar-los que s'emeta un segell i aquest dia, el dimarts 5 de maig del 2026, commemoratiu d'aquest 750 aniversari, ja ens han contestat, ens han dit que en la reunió que tindran mig any abans per a coordinar totes aquestes coses que ho tractaran i que ho veuen una cosa interessant, no? M'enviaran tot justificat en una memòria i tal, bueno, en fi. I també estem està fent-se el guió ja i està prou avançat pel que m'han dit una companyia de teatre del Coll, Bolos Teatre, està fent-se càrrec de la representació del Pacte del Pouet, de l'estil al que es fa en Camp de Mirra, amb el Tractat del Mirra. Pues volem també posar en valor, no?, aquest fet històric i tant nostre com el Pacte del Pouet, signat entre l'Arrac i l'Infant Alfons d'Aragó. Bé, pues perquè la gent el conega, no?, i posar en valor la nostra història. De moment, aquestes dues coses són les que portem endavant, però n'han de fer moltes més, encara queden 3 anys, però tampoc és tant de temps. Pues esperem. Moltes gràcies. Esperen que siguin 10 anys més, esperen estar allí en la festa també, en els actes del 750. I bueno, ja no tens resolvim més, perquè començarà en Fageca la gira d'estiu i bé, no vos pergueu la gira d'estiu, si podeu acudir a alguna cita, no falteu, perquè segur que vos ho passeu bé i si n'hi ha sopar a la fresca, el que siga, molt bé en alguna presentació. Bona nit.